La transformació urbana de la ciutat a finals del segle XIX, amb l'enderrocament de les muralles, la urbanització dels eixamples i la descoberta de restes arqueològiques, va afavorir la creació del Museu Municipal. Es va inaugurar a les antigues escoles de la Mercè l'any 1900. 10 anys més tard es va traslladar a l'antiga església de Sant Domènec, on va compartir espai amb l'Arxiu Històric de la ciutat fins l'any 1997. Amb el nou segle, l'any 2003, va començar una nova etapa. Es va iniciar un nou projecte amb un inventari exhaustiu del fons i el seu trasllat a un nou espai, l'antic escorxador. L'abril de l'any 2007, amb la inauguració de la sala Antoni Garcia a l'Escorxador, es va encetar una programació d'exposicions temporals. Posteriorment, el 2012, es van obrir les portes a la sala d'exposició permanent en aquesta nova seu. Des del 2007 fins a l'actualitat s'han programat 126 exposicions, 88 concerts i més de 400 activitats didàctiques que han donat vida al Museu de Tortosa. Celebrem 125 anys d'història, d'art, de cultura.